Doncs primer de tot, moltíssimes gràcies als companys de la Casa de Cultura per haver-nos acollit una altra vegada per explicar-vos les novetats des de fa 13 anys, que n'hi ha, i moltíssimes gràcies a tots vosaltres per passar aquesta tarda escoltant coses d'aquest lloc que potser no és molt conegut, però que esperem que a poc us sigui conegut, com és la ciutat d'Uxirrinc. Veureu que jo vaig mirant el rellotge perquè sóc molt rotllera i sé que tinc un temps determinat i m'agradaria molt que després vosaltres participéssiu i féssiu preguntes. Com jo sóc la primera, em toca una mica explicar-vos coses generals al principi d'Uxirrinc i després ja aniré al que us vull presentar, que són les mil·lenari ho és tot, perquè estem parlant del que per nosaltres és més antic, és de fa 2.500 anys, anem a arrodonir-ho, però clar, és a dir, tenim coses mil·lenàries de fa 1.000 anys, de fa 2.000 i de fa 2.500. Abans que entrem estrictament amb el que seria el que us vull explicar jo, sí que us vull situar on està la ciutat d'Uxirrinc. Uxirrinc, ara actualment aquesta ciutat es diu El Bagnassa i està situat a la zona que diem de l'Egipte mitjà, no al costat del riu Nil, sinó que, com veieu, el que està és al costat del braç del riu Nil que es diu Bar Youssef. Està a una zona o tocant límit a zona desèrtica. De fet, si us fixeu gairebé en línia recta, arribem a un dels oasis més coneguts i més grans, que és l'oasi de Bajarilla. És a dir, estava en una situació estratègica perquè està al costat d'aquest braç del riu Nil que era navegable. De fet, a l'antiguitat tenia 3 ports, és a dir, perfecte pel comerç. Aquesta línia recta que us deia era una pista caravanera que amb camell es feia en 3 dies, és a dir, que estava també relacionat amb els oasis, i des d'aquí els productes es redistribuïen cap al nord, és a dir, rebia els productes del sud, productes de l'oasi i des d'aquí anaven cap al nord. Llavors, estem en un enclau estratègic i comercial molt important, però també un enclau polític perquè era la capital de la divisió administrativa que hi havia a Egipte, que és el Nomus. Un Nomus, perquè ens entenguem així, a grans trets, és com si fos una província. A la zona del sud, a la zona de l'Alt Egipte, la província 19, el Nomus 19, la seva capital era aquesta ciutat d'Uxirrinc. I a més tenia molta importància a nivell religiós perquè tenia, i això aquí no us faré spoiler, però quan us parli la doctora Maite Mascort us parlarà d'un gran santuari dedicat al déu Osiris que estava en aquesta ciutat. És a dir, que reunia aquestes 3 coses, important enclau comercial, també polític i alhora també un santuari molt important dedicat al déu Osiris. Però el nom, i aquí ara això ho faré una mica ràpid, però perquè veieu el nom, no era des de ben principi aquest Uxirrinc que us estic parlant jo ara. En època faraònica, els jeroglífics que veieu aquí, extrets d'un lloc que ara veureu, ens parlen que aquesta ciutat es deia Per Medjet. Ben bé no sabem què vol dir, però sembla que actualment la traducció que s'accepta més és el lloc o la casa, literalment, dels Medjai. Els Medjai eren una tribu de nubis, aquests nubis eren, perquè ens entenguem, la gent que vivia al Sudan, i eren mercenaris i patrullaven la zona del desert. Llavors, és la zona o la casa dels Medjai. I això coincideix amb el que sabem per altres fonts com els papirs, que és que hi havia molta població núbia. D'aquest Per Medjet passarà molt més endavant aquesta denominació de Pemgé, que si us doneu compte és com una malformació d'aquest nom de Per Medjet. Com es dirà en època grega? Quan Alexandre el Gran arriba a Egipte, la ciutat de Per Medjet canviarà el nom i passarà a dir-se Oxirrincos. I què és això d'Oxirrincos? Doncs el que esteu veient aquí, un peix, que és el peix oxirrinc, que intervé en una història
que tampoc us puc explicar perquè si no la Maite em dirà m'estàs xafant tota la meva conferència. En tot cas, que sapigueu que és un peix relacionat amb el déu Osiris i en aquest moment, com tenim un santuari molt important, la ciutat rep el nom d'Oxyrhynchos. Fixeu-vos si era important que en època grega és perquè m'entengueu, quan els avantpassats de la Cleopatra setena, que és potser la més coneguda, regnaven a Egipte, en aquest moment la ciutat d'Oxyrhynchos és una metròpolis important, però en època romana ho serà encara més. Amb un dels papirs que ja es van trobar en aquesta ciutat ens parla d'Oxyrhynchos com a la gloriosa i il·lustríssima ciutat, i això era un títol que es concedia a una ciutat i fins i tot va tenir l'honor d'acollir uns Jocs Capitolins, que eren com els Jocs Olímpics d'època romana. De manera que la ciutat era una de les 5 metròpolis més importants de tot Egipte. En època romana bizantina, en un moment en què el cristianisme serà la religió oficial d'Egipte, la ciutat passa a dir-se Pemgé. Recordeu, el Permetget passa a aquest Pemgé. I és una ciutat amb molts monestirs, però a part de tenir molts monestirs i molta església, fins i tot va tenir l'honor d'acollir a la Sagrada Família, com en molts altres llocs d'Egipte. Es veu que anaven d'un cantó a l'altre i no paraven. Llavors, això que esteu veient aquí és l'arbre de Maria, perquè es diu que la Sagrada Família va seure, no pas en aquesta magnífica columna que veieu aquí, sinó que va seure en aquest arbre i miraculosament va brollar aigua d'aquesta estructura que veieu aquí, que són com 4 pedres. Jo no em beuria de l'aigua aquesta, però suposadament és una aigua miraculosa. Llavors, és un dels llocs en els que la Sagrada Família, durant la seva estada, va anar-hi. Però la ciutat continua tenint importància en època més moderna perquè aquí, quan els àrabs envaeixen Egipte, es va produir una batalla que va donar l'entrada, la clau, a la zona del sud. Llavors, clar, evidentment, en aquesta ciutat tenim peregrins per part cristiana, peregrins per part musulmana i peregrins arqueològics que de tant en tant ens venen a visitar i per veure una mica les excavacions que tenim. Bé, us situo aquí una mica perquè veieu la magnitud de que vinguem aquí 4 dies a explicar-vos coses. El jaciment és un jaciment molt gran, però tenim per una part la desgràcia, com aquí també, a Girona i a qualsevol lloc. És un lloc que ha estat ocupat contínuament i això vol dir que les restes modernes estan sobre les restes antigues. Llavors, què coneixem de la ciutat? Amb els papirs, tot el que vulgueu. Tenim els noms dels carrers, de la gent, els números i tot. Però a nivell arqueològic que es pugui visitar queda molt poca cosa. En canvi, on sí que tenim molt de resultat és a la necròpolis, al cementiri. De fet, si us fixeu, tota aquesta zona que hi ha aquí és el que anomenem la necròpolis alta, que és un cementiri que té més de 1.000 anys d'ocupació. Les tombes més antigues són les que us ensenyaré jo i les tombes més modernes us l'ensenyarà una gironina de pro, que és l'Adriana, és a dir, que té més de 1.000 anys d'ocupació. Fora de la ciutat, que teniu aquí marcat més o menys per on aniria la muralla, tenim altres zones, us posa fortalesa, però en realitat té aspecte de fortalesa, però no ho és una zona monàstica, i després aquest famós temple del qual us comento que la doctora Maite Mascort us en parlarà. Molt bé, perquè veieu una mica en terreny de què estem parlant, això és una part d'aquesta necròpolis alta i per aquí veieu que hi ha sectors, els sectors el distribuïm nosaltres, és a dir, aquest nom de sector en parlem nosaltres. I després el que fem és donar nom a les diferents tombes. Les primeres tombes que es van descobrir no les vam descobrir nosaltres, la nostra missió, que és una missió de la Universitat de Barcelona amb el recolzament de la Societat Catalana d'Egiptologia i d'una sèrie d'esponsors que us ensenyaré al final de tot, les primeres tombes no les vam descobrir nosaltres. Cap a l'any 1984
hi havia moltes peces que en el mercat d'antiguitats que va fer sospitar el Servei d'Antiguitats d'Egipte que estaven expoliant alguna tomba. Van enviar a arqueòlegs del Servei d'Antiguitats egipci i van ser ells els que van trobar les primeres tombes i van començar a numerar 1, 2, 3, 4, independentment que fossin tombes més faraòniques o fossin tombes més d'època romana. Nosaltres hem anat seguint aquesta numeració i penso que estem ja pel 67, doncs imagineu-vos. Molt bé, aquesta que teniu aquí és la més antiga, una de les més antigues que tenim i la primera que es va descobrir per part del Servei d'Antiguitats. Aquestes primeres tombes que us ensenyaré ara, és veritat, no us he preguntat, potser cap de vosaltres va estar aquí fa 13 anys quan vam fer les xerrades, però clar, com us vull ensenyar la xitxa nova, aquestes primeres us les passo una mica més ràpidament. Aquesta època saïta correspon a un període molt concret que és del 650 al 525 abans de Crist. És un moment d'esplendor, potser l'últim moment d'esplendor abans que arribin els grecs, i a Uxirring té un tipus de tomba que no és única, hi ha algun altre lloc a Egipte que també el tenim, però sí que és molt espectacular. El que esteu veient, si estéssim en aquella època, no ho podríem veure perquè és el que quedaria sota terra. La capella, que seria el lloc públic on tu podries anar a dipositar les ofrenes, no s'ha conservat, no sabrem com seria. Però aquesta part subterrània s'accediria per aquest pou que veieu aquí, que té poc més de 4 metres, i a partir d'aquí ens trobem un distribuïdor i un seguit de cambres, fins a 7 cambres. La volta que esteu veient en aquest moment és quan s'implanta la volta de canó de pedra a Egipte. El que esteu veient no està restaurat, és a dir, esteu veient una construcció de fa més de 2.400 anys que no ha necessitat restauració. A l'interior, el propietari de la tomba, que és aquest sacerdot que es deia Heret, a la cambra on es va enterrar, és l'única cambra que està decorada. I en les inscripcions que veieu aquí ens parla que ell vivia a Permetjet i que era sacerdot d'una sèrie de divinitats que ens va explicant. Podeu intuir també el cel nocturn, aquest cel de color blau amb aquestes estrelles daurades de 5 puntes que veieu aquí, i aquí teniu el sarcòfag d'aquest personatge. Evidentment saquejat, la tapa oberta, no hi havia mòmia. Quan el Servei d'Antiguitats egipci va excavar la tomba quedava algun element d'aixovar, però molt poca cosa, però és un sarcòfag magnífic, amb aquesta perruca que veieu tripartida, la barba, el collaret, la deessa alada i tota una sèrie de textos jeroglífics. Al costat tenim una altra tomba d'aquesta època, però d'una altra tipologia, molt senzilla. Pou d'entrada per aquí i només una cambra, però sí que veieu que el tipus de bloc és el mateix, blocs d'1 metre de llargada, i intuïu també que aquesta cambra estaria voltada. Al costat tenim una tipologia molt curiosa perquè de fet penso que és l'única tomba que hem trobat d'aquesta manera, que són 3 cambres, una al costat de l'altra. De fet, aquí els lladres van rebentar el sostre per poder entrar. Perquè la porta d'entrada és això que veieu aquí blocat. Clar, hem d'entendre que la porta no és una porta amb el sentit que veiem nosaltres, sinó que l'espai de la porta està bloquejat amb aquests blocs. Quedeu-vos amb aquesta idea d'un espai que té uns blocs que tapen. Van rebentar la part del sostre, és a dir, la volta, van entrar i no van deixar absolutament res. L'any 1999, us deia que la missió arqueològica va començar el 1992, l'any 1999, i us ho dic així en petit comitè, l'any que vaig arribar jo per primera vegada vaig donar sort perquè vam tornar a trobar
una tomba d'època saïta, la tomba número 13. Una tomba en forma d'estrella, també podeu veure que estava saquejada, però a l'interior conservava un sarcòfag, no està decorat, un sarcòfag molt fi, de bona factura, no tenia ni tan sols inscripció per saber quina persona era la propietària, estava obert, però al costat vam trobar en una de les sales un individu que havia reocupat aquest espai. Com ho sabem? Perquè aquest individu no estava momificat. Era una inhumació, però no presentava cap tipus de momificació. I en un raconet sí que vam trobar restes d'una persona momificada. Pensem que potser els lladres van saquejar, però el cos del sarcòfag d'alguna manera el van preservar en aquest raconet que veieu aquí. I la gran tomba comença l'any 2000. Imagineu-vos, l'any 98 ve un expert amb un georadar, perquè clar, penseu que tenim desert, per on comencem a excavar? Sí que és veritat que actualment tenim un sistema molt bo que és utilitzar un estel que té enganxada una càmera i llavors anem fent fotografies aèries i anem veient si hi ha algun tipus d'alteració al terreny que ens permet poder excavar. En aquesta època vam poder portar un expert amb un georadar i va dir que en aquest espai en el que esteu vosaltres ara hi havia alguna cosa. Hi havia unes alteracions que portaven a pensar que hi havia una tomba de pedra i que, a més, aquesta tomba de pedra tenia alguna cosa a l'interior. Però, clar, en aquest espai tan gran, per on comences a excavar? Aquí, això que esteu veient és el resultat d'excavar 7 metres de sediment. Quan vam començar a baixar aquests 7 metres, sortien blocs d'1 metre de llargada. Això ens feia pensar, ostres, aquests blocs són els mateixos que els d'una tomba. És a dir, que estem excavant una tomba, però la tomba estarà saquejada, perquè aquí el que ens estan sortint són aquests blocs de pedra. Una mica més cap a baix van començar a sortir tapes i cubes de sarcòfag, però la tapa no quadrava amb la cuba, amb la qual aquí tenim, alguns eren unes tapes que estaven amb jeroglífics pintats, amb una fragilitat tal que només ens queda una fotografia perquè automàticament quan el sol, tot i que estem potser al novembre, fa un sol de justícia. Aquest sol feia desaparèixer aquestes inscripcions. I vam anar baixant fins que vam poder trobar al terra, al paviment de la tomba. De fet, d'aquesta tomba, tot i estar saquejada, sí que tenim el límit sud, que és això que esteu veient aquí, el límit oest, part del límit est i el que no hem pogut trobar perquè està destruït seria el límit nord que ens vindria per aquí. És una tomba que té 11 sales, de moment és la tomba més gran que hem trobat d'aquesta època saïta i a més té tot tipus de sarcòfags, és a dir, en veieu aquí per exemple algun que és antropomorf, té forma de persona, a més està decorat, alguns d'ells estaven tancats, com aquest que veieu aquí, però també tenim aquestes tapes i aquestes cubes que no contenen res. No tot és lloc o és una sala d'enterrament. Hi ha un parell de sales que ens donen la sensació que eren sales més rituals. Això que veieu aquí és un altar i en aquest espai es va trobar un amagatall de figuretes. És a dir, que probablement, a part de tenir aquest espai d'enterrament, també teníem un espai d'ofrena. Però el que va ser per nosaltres esplèndid va ser poder entrar en una cambra, us ensenyo on està. Això que veieu aquí és la volta d'una cambra. Aquesta volta estava intacta, però a l'entrada per aquí faltava un bloc, és a dir, es veia la porta, els blocs i un bloc que no hi era. Moment Indiana Jones, ens vam ficar per allà sense saber
La primera cosa no veies. L'únic que notaves al posar el peu era un crac que deies ai, ai, ai. I quan els ulls se t'acostumaven a veure què és el que tenies a dins, el que vam veure vam dir, ostres, això és súper. Què tenim aquí? Doncs mireu, això que veieu aquí són els famosos vasos cànops, aquests vasos, 4, que guarden els 4 òrgans que es preserven en una momificació d'alabastre, és a dir, de molta qualitat, inscrits, com podeu veure, i els capets per aquí. Això que veieu verd són els famosos oxeptis, que en aquesta època diu la tradició que han de ser 401. Un per cada dia de l'any, 365, i un jefe cada 10 per controlar que treballin. I això sumen els 401. Mireu els vasos, són fantàstics. Però aquí el que ens va sobtar és que no vam trobar 4, en vam trobar 8. 4 parlaven d'una senyora que es deia Tadijor i 4 parlaven d'un senyor que es deia Padineit, fill de Tadijor. Clar, aquí el que hi havia com a restes humanes estaven molt fetes malbé, és a dir, clar, es veia que havien entrat, però no corresponien a 2 persones. Molt bé, aquí en tenim una. I on està la segona? Aquest segon joc de vasos cànops a qui pertanyia? Aquí teniu els oxeptis aquests que veieu. Doncs pertanyia a aquest, que jo crec que és el sarcòfag més maco que hem pogut trobar. No li fa justícia a la fotografia, penseu que té decoració jeroglífica als laterals de la caixa, presenta una mica de policromia, sí que ho podeu veure, una miqueta de policromia als ulls i a la part del front, i a l'interior, tot i que el cos estava saquejat, encara es va poder recuperar algun amulet fet d'una petita fulla d'or, que els veieu aquí dalt, i el famós escarabeu del cor. Aquest sarcòfag estava just al davant de la porta d'entrada, és a dir, que hi havia aquesta relació entre aquesta senyora Tadijor i aquest Padineit. Una mica més cap al nord vam trobar, jo us diria que no és ni tomba, perquè clar, el que vam trobar és aquest sarcòfag obert, però tot i això, fent la neteja de l'interior, es van poder recuperar aquests elements de bronze, un aplic amb el déu Osiris, uns petits déus Osiris i part d'un ibis i una corona que s'anomena una corona atòrica. Tenim també, com a cosa curiosa, un hipogeu situat en aquesta zona, aquí n'hi ha un i per aquí n'hi havia un altre, però al nord d'aquesta zona que veieu aquí, és a dir, us estic parlant de potser de fa 4 anys, en aquesta zona, això que veieu aquí, el que fèiem era reexcavar allò que ja s'havia excavat per part del Servei d'Antiguitats. Perquè nosaltres, quan fem l'excavació, i aquí també ens passa el mateix, s'ha de presentar una memòria. Llavors, això nosaltres estem obligades a fer-ho, però el Servei d'Antiguitats no tant. Llavors, no teníem molta informació de què eren aquestes tombes que ells havien excavat. I ens parlaven que a la zona nord d'aquest espai hi havia també una tomba que quan ells la van trobar estava intacta i que per poder entrar van haver de treure una pedra de la volta i van poder entrar a l'interior. Llavors, en una de les campanyes vam decidir obrir una mica més el nostre sector i comprovar si era veritat o no que existia aquesta tomba. Com veieu, l'espai és un espai que està molt ocupat i generalment el que ens trobem és una reocupació de l'espai. Aquí, que esteu veient la part, podem dir, més moderna, que són aquestes cases funeràries d'època bizantina, aquesta en concret, un cop es va excavar, documentar, sota d'aquesta tomba es va descobrir una tomba d'època romana. I moltes vegades, sota d'aquesta tomba d'època romana, en surt
una tomba d'època saïta. Llavors, segons el Servei d'Antiguitats Egípcia, en aquesta zona que veieu per aquí, hi havia una tomba. La nostra, no dic esperança, però ens havia passat alguna vegada, que ells donaven per tancat un sector o una tomba i quan nosaltres anàvem a fer una neteja per mesurar, fer un dibuix i fer una planimetria, resulta que s'havien deixat unes quantes mòmies. Llavors vam dir, home, potser aquesta tomba saïta que ens diuen potser no està del tot excavada i encara podem trobar alguna cosa. La part superior del lloc on creiem que estava aquesta tomba era una tomba molt senzilla d'època romana. Com podeu veure, té probablement dos espais, perquè això que esteu veient aquí sembla com un petit mur que separi aquests dos espais, i en l'extrem est d'aquesta sala vam veure que hi havia un retall practicat a la roca. Penseu que la part superior que trobem o bé és sorra d'aportació eòlica o bé és un estrat marró que prové de la destrucció d'aquestes estructures bizantines. I sota d'aquesta capa, podem dir, de sorra d'aportació eòlica, hi apareix una terra molt, molt, molt compacta que és on s'excaven les tombes. Llavors aquí vam veure que hi havia aquest retall i a més a l'interior hi havia un bloc. Com ens deien que havien tret un bloc de la volta, vam pensar que potser aquest bloc seria el bloc de la volta. Doncs bé, això que esteu veient és aquesta volta de la tomba. A més, fixeu-vos que ells van entrar però van deixar el bloc al costat. Van fer una molt bona feina perquè no vam trobar ni una dena de collaret, res, és a dir, no hi havia res. Però la tomba és interessant perquè ens parla de la construcció i això a nosaltres ens interessava perquè quan llegíem com eren aquestes tombes, clar, ens les hem trobat totes saquejades. Ens deien que les tombes podien ser molt senzilles però que tenien a banda i banda als laterals com una espècie de nínxols en els que suposadament es col·locaven els vasos cànops, aquests 4 vasos que havíem vist. I si hi havia la sort de tenir un sarcòfag, a la part del darrere del cap del sarcòfag acostumava a col·locar-se o a situar-se els oxeptis. Clar, aquí sí que ens va permetre observar que fins i tot aquesta, que era una tomba molt senzilla, només d'una cambra, sí tenia els nínxols a banda i banda. Això sí, no conservava absolutament res. La tomba era de molt bona qualitat perquè conservava tot el paviment de pedra, la volta, és a dir, diguéssim que com a estructura arquitectònica perfecta, però no ens havia donat cap altra informació. Aquí veieu un d'aquests nínxols que està situat a banda i banda d'on estaria el sarcòfag. I això que veieu aquí és l'única fotografia que tenim de quan es va excavar als anys 80 del segle XX per part del Servei d'Antiguitats Egipci del que ells van trobar a l'interior d'aquest espai. Un escarabeu i uns quants oxeptis bastant senzills, no són de gran qualitat. Bé, anem obrint nous sectors. Justament el 2019 vam començar l'excavació en aquest nou sector. Com sempre el que tenim són a la part superior restes bizantines i també tenim tota una sèrie de tombes d'època romana, unes tombes més antigues que també us explicarà la Maite, però en aquest sector sí que ens va portar o ens va donar una gran sorpresa. La fotografia que veieu corresponia a aquesta zona que veieu aquí. Clar, mireu, el que tenim aquí són tombes, sobretot d'època romana, aquestes tombes de pedra que tenen una estructura similar a l'estructura de les tombes saïtes,
però no parlem d'uns blocs de metre, estem parlant d'uns blocs de 40 centímetres. És a dir, la mateixa tipologia però amb una mida una mica més reduïda. Això sí, una al costat de l'altra, pràcticament alguna a sobre de l'altra. Comencem el 2019, comencen a sortir una sèrie de tombes, 2020, mes de febrer, amb mascaretes, perquè en aquella ocasió estàvem excavant en un espai molt reduït, però la mascareta ja la vam portar incorporada i vam continuar. I això que veieu aquí era la sitja que havíeu vist abans, obrim tot aquest espai i en tot aquest espai ens portem una gran sorpresa. Tenim tombes, com us deia, sota d'aquestes tombes ens trobem una altra. Fixeu-vos en aquesta que tenim aquí. És com una tomba d'època saïta, però amb aquestes mides que són més petites. Aquí veieu, aquí sí que es pot veure molt bé aquesta superposició. A la part alta, una cripta col·lectiva d'època bizantina, és a dir, amb enterraments d'inhumació sense momificar perquè estem en un moment cristià. A sota, una tomba romana, també bastant senzilla. Sarcòfags, que poden haver-hi sense estar en relació a l'interior d'aquestes estructures. Però la tomba semblava que anava més cap aquí. Vam continuar l'excavació d'aquest sector, d'aquesta zona, aquesta és la tomba que us deia, i el que vam veure és que hi havia com un bloc bastant gran i una estructura, que aquí sí que es veia, que era d'una tomba però que estava rebentada. Clar, fixeu-vos quin és el que seria el sol de pas, de circulació nostra, és aquest que veieu aquí. Aquí veieu amb un dels nostres rais, el Mohamed, que ell ha de sortir la foto, ell s'ha posat allà com dient, no, jo em poso aquí. Llavors, el nostre sol de circulació és aquest d'aquí, i en aquest moment el que teníem, si baixàvem per aquí, que era per on ens anava més bé, teníem aquesta escala de fusta, i el que vam fer primer de tot és veure què era aquesta estructura que teníem aquí. Aquesta estructura, un cop neta, es va veure que era una tomba molt senzilla, d'una sola cambra, però que corresponia a aquesta època saïta, aquesta tomba 53. Veieu que està saquejada, trencada, però a l'interior conservava el sarcòfag de pedra. Un sarcòfag antropomorf, però ja podeu veure obert. Aquí es veu que la tapa està desplaçada. Aquí encara ho podeu veure més bé. Però allò que us deia, mira, aquí tornem a tenir aquests nínxols. Clar, com la tomba està saquejada, si hi havia alguna cosa no ho hem trobat. Aquí tenim el nínxol sencer, però aquesta part, com ja està destruïda, el nínxol està totalment obert. I com podeu veure aquí, també el sarcòfag estava mogut. A l'interior, el que vam trobar, garballant, és a dir, passant-nos moltes tardes garballant, va ser trobar milers d'edenes, algunes d'elles tubulars i altres rodones, de color, aquí potser el color no el veieu molt bé, sí que és veritat que és un to bastant apagat, però en teníem de color, sobretot de color blau i blau verdós, algunes de color groc, altres de color més vermellós, que pertanyien no a un collaret, sinó al que era bastant habitual en aquella època, que era a la mòmia, al damunt, posar-li una xarxa que cobria tot el cos de la mòmia. És a dir, que era habitual. Aquesta xarxa, quan s'ha conservat, en algunes de les mòmies, presenta fins i tot una cara o un aplic en el que hi ha alguna divinitat. A nosaltres només ens sortia el que seria el gruix de les denes d'aquesta xarxa. Perquè veieu el color, aquí sí que es veu més bé, aquí ja sí que podeu distingir algunes de color negre, altres de color vermell, de color blanc. Aquestes denes estan fetes amb faiença, que és aquesta espècie com de ceràmica vidriada. El que teníem era el sarcòfag d'un individu, d'una dona,
tot i estar en molt mal estat de conservació perquè estava tot regirat, encara es va poder recuperar un petit amulet. Clar, fixeu-vos, això mesura poc més de 2 centímetres. Aquest amulet és el que per nosaltres seria un coixí, un reposacaps. Però això era còmode? Doncs penseu quan aneu a la perruqueria i us posen amb aquella cosa així per rentar el cap, doncs més o menys l'estructura és la mateixa. És un reposacaps bastant difícil de trobar perquè penseu que les mòmies d'aquesta època, degut a la gran quantitat d'ungüents que se li posen, queden carbonitzades, negres. I clar, és molt difícil que puguis trobar, en aquest cas, aquest amulet que era de color negre. Però la sorpresa nostra, i moment super Indiana Jones, va ser que el que crèiem que era com una pedra gran que hi havia al costat, en realitat era una tomba intacta, una tomba tancada, molt senzilla, perquè només era d'una sola cambra, però estava tancada. 2.500 anys i ningú havia entrat a l'interior. Us podeu imaginar que per nosaltres era com... T'imaginaves, és que jo m'imagino com es devia sentir Howard Carter si jo amb això ja em vaig posar... Mireu, la porta d'entrada de la tomba estaria aquí. El problema és que, si us fixeu, just aquí al costat hi ha aquests blocs de pedra. Això ens impedia poder entrar per aquella zona i si s'havia de treure alguna cosa perquè cabia la possibilitat de que no hi hagués res. Hi ha algunes tombes que són com cenotafis, és a dir, tombes falses. Podria ser que entréssim i no hi hagués res, però també podria ser que entréssim i hi hagués alguna cosa. Per aquí era impossible entrar i poder, si s'havia de treure alguna cosa, de manera que, tot i que aquest espai que veieu aquí tampoc era molt, us heu d'imaginar que seria una cosa així, és a dir, que també la cosa era una mica complicada, vam decidir treure algun d'aquests blocs i mirar d'entrar. Evidentment, què passa? Que si això està tancat i segellat per 2.500 anys, no saps si el que trobaràs a dins és un aire respirable o no respirable. Així que, a part d'anar amb les mascaretes, el que havíem de fer era deixar obrir una mica i deixar respirar l'aire per poder entrar. Però quan obres una mica, mires, perquè dius, clar, estàvem amb la cosa, què serà? T'imagines? Clar, les notícies volen. Ara que us estic explicant una mica perquè us poseu una mica en ambient. Les notícies volen. El dia que havíem d'obrir això teníem l'inspector de la regió, l'inspector de la província, l'inspector de l'excavació, l'inspector de l'excavació del costat. I clar, deies, ai Déu meu, jo hem vingut aquí tots i no hi ha res. Però sí, sí que hi havia. Hi havia una tomba de manual. Una tomba de manual. Mireu, els famosos nínxols a banda i banda, suposadament amb els 4 vasos cànops, És més, no es va poder conservar, però per aquí, penso que aquí sí que veieu alguna taca més fosca, aquests vasos anirien dintre d'unes caixes de fusta que es van podrir però que quedava una mica per aquí. És a dir, teníem allò de manual, vinga, a banda i banda, els 2 nínxols. Què va ser també molt curiós? Cadascun d'aquests vasos que veieu aquí protegeixen un punt cardinal i ens els vam trobar amb els capets dirigits cap a la zona que suposadament estaven protegint. Què tenim aquí al mig? Home, aquí al mig tenim un sarcòfag. Un sarcòfag amb uns detalls força una mica enigmàtics per nosaltres perquè presentaven restes de cartonatge,
no és habitual, el cartonatge hauria d'estar dintre, però a més, en aquesta part que veieu aquí, hi havia un escorpí de veritat, però aquest escorpí estava com protegit al difunt. No un escorpí que, mira, s'ha mort allà, sinó un escorpí de veritat mort, però posat com a protecció del difunt. Mireu-los. Què és el que va passar? Que també és molt curiós. Després d'haver vist aquests vasos tan macos que us he ensenyat de Tadijor, home, aquest senyor tenia suficient poder adquisitiu com per fer-se una tomba, però es veu que s'ho va gastar tot en la construcció de la tomba perquè els vasos cànops són de mala qualitat, no ens enganyem. Però el detall que per nosaltres és com simpàtic és que aquí, com veieu, s'havia caigut. La tapa està aquí, però havia caigut. Segurament, en el moment de posar aquests vasos cànops, ja se'ls hauria caure la tapa. I clar, el que et permet saber quina tapa va amb què és que sàpiguis llegir jeroglífics i que sàpiguis. Si posa amb set, cap d'home. Si posa Duamutef, cap de xacal. La persona que ho estava posant aquí no en tenia i què va fer? Ui, s'ha caigut la tapa, pim-pam. I els hi va canviar la tapa. És a dir, que tenim els 4, però aquests 2, que ja ens els hem trobat amunt al terra, ja tenia la tapa canviada. Això ens fa pensar en això, que la persona que col·loca no tenia per què saber llegir jeroglífics, havia de dir, és igual, poso aquest aquí i ja està. I aquí sí que es veu molt bé el que us comentava de les restes d'aquesta caixa de fusta en la que estarien dipositats els vasos cànops. Bé, ja ho veieu, no hi ha color amb els altres, però sí que tenen inscripció. Clar, què ens passa? És una inscripció, no és com l'altra que estava inscrit i gravat aquí, és una inscripció dibuixada, potser fins i tot amb un carbonet, que ens dona el nom d'aquest personatge, un nen o nen, tampoc hi ha unanimitat en com s'ha de dir aquest personatge, en tot cas un personatge masculí, l'altre era un personatge femení. I aquí sí que podem intuir aquest Duamutef que us dèiem, cap de xacal, aquí encara veiem una mica les orelletes, però els altres, pobrets, aquests aquí, poca cosa es pot veure. Però mireu, a l'interior conservava l'òrgan que li corresponia, és a dir, Hapi, que té al cap de babuí, els pulmons, i a l'interior encara es conservaven aquests òrgans momificats. Què és el que hi havia al darrere? Els uxeptis, que els podeu veure aquí tots posadets, pim-pim, tots ben posadets, de tot tipus. Aquí veieu. Pocs inscrits, molt pocs que estiguessin inscrits. Però va haver un en concret que un dels nostres restauradors, el Bernat, va ser el que li va trobar com més interès perquè era un uxepti que s'havia trencat en època faraònica i s'havia restaurat i se li havia posat amb aquesta persona. Llavors, clar, ell com a restaurador va dir, és que em sembla fantàstic, tenim un objecte que s'ha trencat a l'antiguitat, que ja li han fet una primera restauració i que l'han tornat a introduir en aquesta tomba. Ja veieu que aquest senyor, aquest nen i nen, el seu sarcòfag és un sarcòfag molt senzill, és antropomorf, li podem veure aquí, la cara, veiem la perruca tripartida, tenim aquesta barba, però són uns trets com molt barroers, és a dir, molt grollers, no té una qualitat com a la tomba 1, a la tomba 14, que veiem aquestes cares i aquestes inscripcions. Però això sí, estem en una tomba intacta que ens ha permès veure molta part de l'aixovar funerari. Però no només això, sinó que
El problema era no podem treure aquest sarcòfag de pedra, haurem de fer l'excavació de la mòmia a l'interior. Si la mòmia està en bon estat de conservació, ja veurem com la podem treure per portar-la al magatzem de la nostra casa i posteriorment al magatzem del Servei d'Antiguitats. Però la mòmia no es trobava en bon estat de conservació. Aparentment, i a primer cop d'ull sí que us sembla, però heu de pensar que des del moment en què es va construir la resclosa de Suan als anys 60 del segle XX, el nivell de la capa freàtica ha augmentat molt. I nosaltres quan estem a 4 metres, les peces gairebé se'ns desintegren. Llavors, visualment et sembla que la cosa està bé, però quan vas a actuar, de vegades bufant i ja perds la tomba. Sí que es veia que a aquest difunt se li havia aplicat un revestiment a partir d'aquesta resina que quedava tot el cos pintat de negre. Però a més, si us fixeu, per aquí ja veieu tota una sèrie de cosetes que no són cucs, tot i que de vegades ho semblen, sinó que són les restes d'aquesta xarxa que us comentava que cobria tot el cos. Aquí, clar, sí que es veia que estava en tot el cos. I aquí també veieu que és molt semblant de la tomba que teníem al costat, també amb uns colors potser una mica més forts que els de la tomba que teníeu al costat. No us parlaré molt perquè segurament la Viviana i la Frau us explicaran més qüestions de momificació, però el que sí que sobtava molt era la posició osiríaca del difunt, enterrar-lo com si fos el déu Osiris. Ja veieu que està pràcticament molt cremat, el que us deia, aquestes resines que pràcticament cremaven el cos. Què és el que vam fer? Sí que es conserva de vegades restes d'òrgans. Clar, recordeu que n'hi ha 4 que els guardem i els traiem a fora. Els pulmons, l'estómac, el fetge i els budells. El cervell no serveix de res, els ronyons, si es poden treure, també es treuen, però el cor s'hauria de mantenir a l'interior del difunt. Aquest òrgan era compatible amb un cor. Què ens hauríem d'esperar a trobar a l'interior d'aquest òrgan? Un escarabeu del cor. Fantàstic, aquí veieu el detall, és que sembla que tinguis el pitxo aquí mateix, és a dir, amb tot luxe de detall. No un, sinó 2. Lo normal és que tinguis aquest, que és el gran que es col·loca al cor perquè t'ajudi en el judici que tindràs en el més enllà. Aquí en vam trobar 2, aquest gran i aquest petit. Però és que a més vam poder recuperar just a la zona del clatell, que és on hauria d'anar, un altre d'aquests reposacaps, però aquest fantàstic, amb aquest color vermell. Aquí està més exagerat perquè pugueu veure el contrast de la peça, però és un reposacap magnífic. I després, garballant i garballant les restes de venes que hi havia d'aquest individu, vam recuperar també tots aquests amulets que veieu aquí. Alguns d'ells bastant habituals o com a mínim molt coneguts, com aquest que veieu aquí, que és un pilar jet, que dona estabilitat al difunt. Aquests d'aquí, que són papirs, que el que fan és donar la frescor i rejuvenir. Aquests que veieu aquí són el famós ull d'Horus i després tenim alguns vasos, el cor i algunes petites figures de divinitats fetes algunes en fusta i altres en diferents tipus de minerals. No vam poder saber en quin lloc en concret es trobava perquè estaven entre les venes, però tot el que seria l'aixovar funerari sí que ens donava una mica el que us comentava, el
com hauria de ser un enterrament en aquesta època saïta. Un sarcòfag de pedra, a l'interior o bé un taüt o un cartonatge, o en el nostre cas com una espècie de revestiment, aquesta xarxa de denes, l'embenatge, entremig de l'embenatge, amulets que poden ser d'una fina placa d'or o com veieu aquí de diferents tipus de minerals, i a l'interior del cos, en el lloc on estaria el cor, aquest escarabeu del cor. A l'exterior, els vasos cànops a banda i banda i al darrere del cap els oxeptis que hi havia. També vam recuperar una ceràmica. I fins aquí, aquesta part més antiga del jaciment, en el que us deia que és una missió de la Universitat de Barcelona, patrocinada, tenim com a sponsors el Ministeri de Cultura, l'Institut del Pròxim Orient Antic, la Fundació Palarc, la Societat Catalana d'Egiptologia i AIXA Serveis Arqueològics. Això que heu vist és només un petit tastet del que us espera en les següents xerrades, perquè el jaciment que semblava que tenia com dos moments esplendorosos, que seria aquesta època saïta i després aquesta època romana, ens ha donat en els darrers anys, no m'hi puc estar de dir-vos-ho, l'any passat especialment, ens ha donat moltes sorpreses que us explicarà la Maite, no sé si la setmana que ve o d'aquí 2 setmanes que ha de venir, que us ho explicarà. Doncs res, moltes gràcies per haver vingut, espero que tingueu alguna pregunta i que us hagi agradat el que us he ensenyat avui. Espero que tingueu alguna pregunta, alguna qüestió. Sí. Entenc que construïen i després ho enterraven, perquè hi havia pedres, he vist. Com? Ho construïen la tomba i després l'enterraven. És a dir, a la tomba número 1, que és la primera que us he ensenyat, el que es fa és fer l'estructura de la tomba, però no es cobreix amb la volta. En aquesta tomba tenim sarcòfags en diferent estat de fabricació. Què vol dir? Que fiquen les caixes pensant més o menys quanta gent es pot enterrar en aquesta tomba, perquè la majoria, si té més d'una cambra, són tombes familiars, i a mida que necessites ocupar la tomba, desbastes i acabes és a dir, quan ja tens els sarcòfags 7, 8, 10, els que tu consideris, cobreixes amb la volta i a mida que necessites ocupar el sarcòfag, l'acabes. Però és impossible que un cop acabada la tomba puguis entrar un sarcòfag de pedra. Sí pots entrar una mòmia i sí pots entrar un taüt de fusta perquè t'ho permet, però el que no et permet és baixar un sarcòfag d'aquests que pesa tones. És a dir, l'has de fer abans, quan ja tens el nombre aproximat de gent que vols que s'enterri allà, ho tapes amb la volta. I no vol dir que ocupis la tomba amb tota aquesta gent, perquè a la tomba número 1 tenim sarcòfags que es veu que no estan acabats, és a dir, que no van ser ocupats. I altres que sí, perquè els veus tots amb la seva inscripció de la persona que estava enterrada i el sarcòfag obert o tancat, però en tot cas sí té la decoració i el nom de la persona que havia d'estar enterrada. D'altra manera no podria ser, no es podria entrar al sarcòfag de pedra. Tots aquests blocs de pedra blanca venien de lluny o n'hi ha per allà? Hi ha una pedrera relativament a prop, a la ciutat de Mínia, que està bastant a prop, i venia d'aquí. No és una pedra excessivament bona que pugui venir de Tura o d'alguna d'aquestes pedreres que són famoses. A Mínia hi ha una pedrera, més a prop del jaciment n'hi ha una, però és
sí que és veritat que algun dels taüts és així d'aquesta pedra numolítica que és de molt mala qualitat i alguns dels blocs sí que provenen d'una cantera, d'una pedrera que està en el, diguéssim, que a tocar d'Oxirrinc, però el que serien els blocs de pedra utilitzats a la tomba provenen d'aquesta pedrera de Mínia que està potser a, no sé, potser està a 100 quilòmetres, és a dir, està relativament a prop del jaciment. Parem, estem aquí, parem. No, normalment, no, o sigui, només pot excavar l'equip de la missió arqueològica d'Oxirrinc. Llavors, normalment estem excavant entre un mes i un mes i mig. Depèn, sobretot, dels diners i també de la disponibilitat nostra i de l'espai, perquè tenim una casa al costat de l'excavació, que és on nosaltres dormim, però tenim un espai limitat i fem un servicio de cama caliente. Quan marxa un, entra l'altre. Llavors, clar, depenent de la subvenció que tinguem i de la disponibilitat del personal, podem allargar aquest mes i mig o un mes, però estem normalment mes i mig, perquè després tot això que estem fent s'ha d'estudiar. I de vegades quasi se'ns en va allò, a la següent campanya encara hi havia una cosa que jo volia buscar perquè quan tornéssim la tingués buscada, però no m'ha donat temps. Tot s'ha d'estudiar, s'ha de presentar a tots nivells, a nivell d'institucions, a nivell de congressos científics i a nivell de divulgació, explicar-vos què fem, si no tampoc té molt de sentit l'excavació que fem si no us expliquem què és el que estem fent en aquest lloc. Sí, hola. Els saquejos de les tombes es produeixen molt després o no gaire temps després, se sap això? En tenim de tot. La majoria dels saquejos són saquejos faraònics, és a dir, no sabem si poc després, però sí, en època faraònica la tomba ja es saqueja. De vegades aquest saqueig és reutilització, és a dir, la tomba aquesta que us deia, de tomba 13, es va trobar perquè al damunt hi havia un cementiri molt senzill d'època bizantina i una de les tombes s'havia construït just al damunt de la volta de la tomba 13. I llavors havien entrat i havien ocupat una de les sales. És a dir, hi ha un saqueig de treure tot el que és l'aixovar funerari i hi ha un saqueig reutilització que és utilitzar-ho, tens una cripta cristiana que utilitza part d'una tomba que ja tens en aquest moment. Però també hi ha saqueig modern, aquest que us deia, es comença a excavar la necròpolis alta perquè als anys 80 hi ha moltes peces que estan circulant al mercat d'antiguitats, llavors, clar, el mercat negre d'antiguitats. Llavors diuen, aquí hi ha algú que està obrint alguna tomba perquè ens està apareixent molt de material, així que tenim de tot, lladres antics i lladres moderns. Sí, hola. El període saïta és exclusivament d'aquesta zona d'Oxirrinc o es pot relacionar... Correspon a la dinastia 26. És a dir, és un període, de fet el nom saïta ve perquè en aquest moment la capital d'Egipte està al nord, a la ciutat de Sais. Llavors, és un període, és una dinastia de les dinasties d'Egipte, és la dinastia 26, s'anomena així perquè la capital està a Sais, però no és exclusiu d'Oxirrinc, és un període de tot el territori d'Egipte i de tota la història d'Egipte. A mi m'ha cridat l'atenció allò de les xarxes, no sé, a part del que ens has dit, se sap alguna cosa més que per què els hi posaven? Bueno, és una... Si us fixeu en la decoració pictòrica de molts temples i moltes tombes reials, normalment les divinitats, però també les persones, van vestides amb un vestit llarg, però al damunt porten com una casaca, que és aquesta xarxa. És a dir, és un vestit dels vius que també s'aplica als morts.
Però aquests colors són colors que es relacionen, sobretot aquest blau, es relaciona amb la nit, amb la protecció de la deessa Nut, que és la que et permet també tornar a néixer. Llavors és com una, per una part, diguéssim que és un vestit que podries portar en vida, en realitat no, perquè clar, com és una mòmia no té part del darrere, és a dir, igual que hi ha collarets que se sap que s'han fet per una mòmia perquè no tenen tanca, te'l posen aquí, però com no ha d'acordar, no cal que tingui la tanca, aquí la xarxa aquesta només et cobreix per aquesta part, però s'assembla molt amb aquests vestits que pots portar en vida. Però a més, aquest tipus de protecció és una protecció de conservació del difunt. El déu Osiris, quan es representa en aquesta època i més endavant, també apareix amb les venes, però amb aquest detall que et deixa intuir que ell també porta aquesta xarxa de denes. És a dir, que és una protecció simbòlica i és com una representació d'un possible vestit que tindrien els vius. Aquestes denes que van enganxades als vestits són de faença, has dit, que simplement és ceràmica recoberta d'una engalba, però hi ha plom, també són vitrificades? És una ceràmica vidriada. Vidriada. És un tipus de ceràmica vidriada. I els sarcòfags, és la mateixa pedra o és una pedra més bona que ve de més... Depèn de quin. Per exemple, a la tomba número 14 i a la tomba número 1 són sarcòfags de granit d'un gra molt fi. És a dir, sí que hi ha alguns que tenen més qualitat, però la majoria, perquè aquí us he ensenyat, diguéssim, de la tomba número 1 us he ensenyat el més maco que hi havia, però hi ha alguns, hi ha un, per exemple, infantil molt petit, que la tapa és una tapa molt senzilla, el sarcòfag també, i la pedra ja es veu que és una pedra que moltes vegades se't queda a les mans, és a dir, que hi ha alguns que sí que tenen més qualitat i altres que el tipus de pedra és una pedra molt senzilla. Sí, sí. Bé, doncs res, moltíssimes gràcies per haver vingut i espero veure'us a les següents xerrades. Merci.